Fisioteràpia en l'esport base. L'activitat física i esportiva en edats infantils és una excel·lent oportunitat per educar els nens i nenes en els valors inherents a l'esport. Hàbits saludables, treball en equip, disciplina, superació... Afortunadament, la varietat d'esports a realitzar és enorme. Bàsquet, tennis, ballet, futbol, rugbi, natació... No obstant, cap esport està exempt de riscos per lesió. I si això passa, ha de ser sempre tractada per personal sanitari qualificat. Desgraciadament, nombrosos clubs esportius utilitzen personal no sanitari per al tractament de les lesions que pateixen els menors. Amb una freqüència alarmant, els nens i nenes són tractats per personal no sanitari, massatgistes i similars, sabent que aquestes persones no posseixen ni la titulació de fisioterapeuta, ni els coneixements, ni la cobertura legal per tractar cap tipus de lesió. Sovint, els pares i mares desconeixen per complet aquesta realitat i es refien dels serveis que els seus clubs utilitzen, posant en risc, sense saber-ho, la salut dels seus fills. En ocasions, els clubs s'escuden en limitacions pressupostàries, però la salut i la seguretat dels menors no ha de ser mai el mètode per estalviar diners. Com hem d'actuar els pares? Sol·licita al club els noms i titulacions del personal sanitari responsable. Verifica l'autenticitat dels títols a través de les pàgines web dels col·legis professionals de la teva província. Metges, infermers, fisioterapeutes... Tots et donen l'opció de cercar per nom o número de col·legiat. En cas de dubte, també pots sol·licitar la informació telefònicament. Si el personal sanitari està titulat, perfecte. Però si no, has d'informar-ne a la resta de pares immediatament i contactar per escrit amb la direcció del club per expressar la teva denúncia i el teu desig que els menors siguin tractats per personal sanitari qualificat, entre els quals, per descomptat, mai ha de faltar el fisioterapeuta.